El fum del tabac encara és, malgrat la legislació vigent, una realitat molt present a les terrasses d'hostaleria de la nostra ciutat. Així ho reflecteixen les dades extretes de l'estudi sobre l'exposició al fum del tabac a les terrasses de Barcelona. En total, s'han mesurat 180 terrasses i s'han entrevistat 451 persones, un 53% de dones, un 45% d'homes i un 2% de persones no binàries. S'ha detectat fum del tabac a la majoria de les terrasses analitzades, fins a un 85%. I encara més preocupant, en el 92% de les terrasses amb 3 o més paraments i coberta on està prohibit fumar, també s'hi ha detectat fum del tabac. La percepció entre la població és clara. El 94% de les persones entrevistades declara estar exposada al fum del tabac quan és en una terrassa. A més, el 68% de les persones afirma estar exposada a aerosols de cigarretes electròniques a les terrasses. Davant d'aquesta situació, més de la meitat de les persones usuàries, concretament el 57%, es mostra a favor de prohibir fumar tabac i utilitzar cigarretes electròniques a les terrasses. Aquestes dades posen de manifest l'impacte del fum del tabac i de les cigarretes electròniques sobre les persones que gaudeixen de les terrasses de Barcelona. Potser ja és hora d'afrontar el debat sobre la necessitat de protegir la seva salut, la salut de tothom.